l'exposició d'avui es repartirem al final de l'exposició. Els que han tingut la paciència d'escoltar-me i venir, doncs algunes coses representatives de tot aquest moviment. Des d'una fotocòpia de la portada del llibre del 1821, amb el que parla de ciència i cuina, ja parla d'algunes coses de mermelades, de salaós i tot això, de com, quina relació hi havia entre ciència i cuina, fins a una taula periòdica actual, però una taula periòdica dels elements, sinó una taula periòdica de les confitures. També la tindran en funció, en versió de mantell, diguem, mantell individual. I també sortejarem dues cosetes, un llibre de referència que ha fet possible aquesta revolució científico-culinària, que és un lèxic científic astronòmic, que vam fer a Fundació Alícia col·laborant amb el Bulli, taller, i després un producte d'última generació que sortirà ara, d'aquí poc, un potet petitet de caviar d'oli. Caviar d'oli és un producte tecnològic que és com a partir d'una petita tècnica doncs es pot fer un producte amb valor afegit.